Ai, justícia. Moltes persones demanen justícia per molts temes diferents i altres temes més concrets. La justícia és un temple molt ampli. Quan una persona diu justícia, la gent pensa en justícia econòmica. No només em referisc a la justícia econòmica, sinó a la justícia social i a la justícia que ens rodeja dia a dia. Aquesta justícia que tant perguem dia a dia en molts temes. Centradament en aquest canal hauria de parlar de justícia econòmica, ja que sol parlar sempre de política o social. Però realment hi ha injustícia en tot el que ens rodeja, realment estem en un món injust. Nosaltres hi podem reaccionar i no podem reaccionar. Normalment es sol quedar-se més callat que aviat dir-ho, però és el que hi ha i hi ha que també injustament callar-se i acceptar-ho, perquè alguns tipus d'injustícia eren injustícia per tu i beneficis per altres. Normalment sol ser un benefici per l'altre. La injustícia està molt en aquest estat espanyol, doncs està molt rodejada per tota banda. En els països pobres encara més, però en els països pobres és injustícia econòmica. I a Espanya és una injustícia tan generalitzada i tan per a moltíssimes persones, no? Les persones bones, de fet, sempre, o actualment el que jo sé que s'ha dit, que són persones que al fi i al cap no hi triomfaran i haurien de ser les persones que més haurien de triomfar. Aquestes persones que es trauen els estudis o es trauen el que fossi, el que faci falta, tots s'ho trauen d'una manera injusta, també utilitzant xulles o també utilitzant fent trampes, perquè al fi i al cap aquestes persones són el que al fi i al cap són els que triomfen en aquest país. No hauria de ser així, és de veres. Hi ha que guanyar-se les coses currant-se-les, però bé, les bones persones així estem, treballant, traguem-nos el que ens mereixem. Moltíssimes vegades tal volta ens mereixem més del que tenim, això és el que almenys pensem nosaltres que hauríem de tindre, però bé, és el que hi ha i hi ha que assumir-ho. I quan diguem estem farts, aquestes persones ho diguem moltíssimes persones, estem farts, és de veres estem farts ja de tanta injustícia, de tantes coses que ens rodegen i que haurien ja d'acabar-se, però realment no es van acabar. Per això lluitarem. Moltes vegades tindràs que lluitar tu soles, perquè moltes vegades estaràs rodejat de gent que faci el que tu penses que és injust, però al fi i al cap tota injustícia acaba així a l'aire. Moltes vegades tindrà solució, moltes vegades no tindrà solució, però bé, és el que hi ha. I serà. Tota injustícia eix a l'aire. La pobresa a l'Àfrica, per exemple, és una injustícia que eix a l'aire, encara que després la gent és molt amable i col·labora, no? Col·labora, una merda. Però bé, ja que dic que hi ha gent que sí que col·labora i aquesta gent, doncs bé, s'ha agraït, no? Que ho faci. Després, injustícia, políticament, això és ben lògic, hi ha injustícia perquè, bé, ens van robant diners dia a dia, ens van llevant educació pública i... Bé, tot el món això ho sap, però realment d'això es curarà alguna vegada? Tot el món diu, llegirem, però quan eixirem? Quan eixirem? De totes les crisis ens recuperem, vale, però nosaltres volem que hi hagi justícia, no recuperar-nos en un futur, ja que protestar per ara i per un futur, perquè si no protestem ens seguiran retallant, perquè això es donarà igual, encara que ja es dona igual que protestem, nosaltres tenim que seguir ahí. I després la injustícia, pues la típica injustícia, a lo que estava referint-me abans, a l'hora d'estudiar o fer trampes a l'hora de fer estudis, pues jo sempre m'he considerat una persona que recula molt, no?, a fer trampes, perquè a part de que em pareix immoral, també em poso molt nerviós i bé, no sabria jo experimentar aquelles sensacions de les quals, pues, moltíssima gent és experta i moltíssima gent diu, pues és millor fer-ho, però realment, si tu vas alguna vegada a estudiar alguna carrera i justament perquè jo dic que tindria que ser aixina, et tocàs en alguna persona que et pillasi i et fotera tota la carrera, jo no desitjo el mal tampoc, no vull que s'hi pareixi una mala persona, però realment la gent que s'ho curra hauria de tindre més que la gent que no fa res, penso jo. Molt, per mi que hi hagi bé per a tot el món, per mi que hi hagi igualtat, que hi hagi tot, però si realment una persona que s'ho ha currat i ha tret
una nota en la carrera més baixa que una persona que no s'ho ha currat i que ho ha fet injustament, preferís molt abans que aquesta persona que ha treballat se ho emporti. Això és el que pense jo i és el que diré sempre. Per molt que digueu, que mala persona eres, pues, pot ser que siga mala persona, però bé, és el que pense. Justícia és el que demanem per moltíssimes coses. I si hi ha alguna vegada alguna cosa injusta, per molt que vos diguen el que diguin, protesteu. Jo ho intente, jo em proposo moltes coses, però moltes vegades és molt difícil. Bé, deixant això, perquè si no me'n vas del tema, tinc que dir-vos una cosa al Camp Nou, no sé, vos deixaré baixar el link, però hi ha una espècie de concerts on toquen bastants grups que lluiten per la independència i bueno, té una pinta d'estar impressionant i hi haurà banderes de la independència i tot això, doncs bé. Jo vaig acudir, si voleu acudir vosaltres, a baix a la descripció tindreu més o menys, m'imagino, que una idea de lo que anirà, no sé si encara queden entrades en venda o bueno, ja vos documenteu baix. Un concert per la independència sempre va bé. Espero que vos hagi agradat aquest vídeo, que el voteu i fins la pròxima. Adeu!